tinc ara temps per malgastar esperances i projectes engrescadors. D'anys ençà he grimpat les parets dels somnis. En diverses ocasions els cavalls s'han desbocat. Els camins no són pas fàcils, ho sabem. He travessat territoris d'una bellesa colpidora i d'altres d'una lletxó ofegadora. De nou trec el cap per respirar i em disposo a construir noves il·lusions per continuar caminant, en rebel·lia, com un infant.